De la Diputació de Barcelona ens proposem completar en certa manera l'obra de la Mancomunitat i acabar aquest auditori que va quedar, diguem, en l'estat en què avui el veiem des de 1929. Aquesta és una acció que fem, diguem-ne, per reformar el compromís de la Diputació amb la ciutat de Barcelona, per reformar el compromís de la Diputació amb el conjunt del país, però també per reformar el compromís de la Diputació amb l'educació, amb el coneixement, amb la cultura. Creiem que és un luxe per Barcelona que un equipament d'aquestes característiques hagi estat 90 anys buit, només amb alguna ocupació esporàdica, però buit. La centralitat d'aquest espai ens configura, doncs, moltíssimes oportunitats, i el que ens proposem és que en un període de 2 anys posar en el servei de la ciutadania un nou equipament, diguem-ne, polivalent, que pot servir tant per actes culturals, actes acadèmics, etc. Aquest és el compromís que avui expressem. Serà un auditori per 578 persones. Volem dotar-lo dels millors equipaments per tal de que sigui el màxim versàtil possible.